Al juliol es van començar a moure fils enviant uns correus parlant, bueno, preguntant sobre com estava el tema del quinto i això, i no va haver-hi una resposta, no? Llavors es va fer una instància, es va entrar una instància a l'Ajuntament, que tampoc va haver-hi resposta, i llavors des de la comissió organitzativa del quinto es va parlar de, doncs, això, de que si els 20 dies passats de l'entrega d'aquesta instància no hi havia hagut resposta, doncs llavors sí que faríem una nota de premsa, doncs una mica explicant aquesta problemàtica de comunicació. Bueno, sobretot tema aforament i això, que l'any passat va haver-hi una mica de problema, que es va haver de tancar i això, en alguns dies en concret, i bueno, bàsicament això, saber quin espai hi hauria, quines condicions... Clar, l'any passat... No sabeu, o sigui, abans de juliol no sabeu ni on fareu el quinto. Exacte. S'ha de donar l'espai, com si diguéssim, no? Vull dir, per fer els projectes, els... S'ha de sol·licitar, i clar, tenint en compte que l'any passat van passar pel quinto 18.000 persones, doncs era un tema que preocupava des de la comissió organitzativa. Estem encantats, però evidentment s'ha de garantir que es pugui fer bé. Hi ha hagut una reunió i la veritat és que ha anat força bé, vull dir, estem treballant en conjunt sobre alguns aspectes, encara no està res concretat ni res tancat, però sí que l'Ajuntament en si està també, o sigui, és coneixedor d'aquest tema del gran aforament que hi ha i de que el quinto de Nadal és un dels pilars claus com a activitat, com lúdica de Sant Cugat. I a partir d'aquí, doncs, també ells estan treballant en això, llavors nosaltres hem plantejat les nostres propostes, les nostres inquietuds, sobretot d'aforament i això. A nivell de seguretat. Sí, exacte, seguretat i d'espai. I bueno, la veritat és que això, que ens hem posat a treballar en comú, no? Nosaltres, o sigui, ja no a nivell d'organització perquè no estàvem posades a dins, però el balanç jo crec que és superpositiu, és el que ja t'estàvem comentant, el quinto s'ha convertit en una tradició. Llavors, fins i tot fa gràcia quan acaba venint gent de fora de Sant Cugat que ha sentit sobre el quinto. Per mi, jo crec que per molta gent, és un espai de trobada en unes dates que, com típiques, no?, de germanor i de família, no? I que hi ha una família més important que la dels amics i la de la gent del poble, no? Que en el fons Sant Cugat, si el vius com a poble, ens coneixem tots. I llavors és un espai, doncs, això, no? Que ens trobem molta gent, et pots trobar la típica gent que anaves amb el col·le, i a part, doncs, això, fer quintos, que és com una mena de bici increïble, que és superdivertit, no? I al final l'acabes cantant tu amb el lloro la cotorra. I per mi és això, no? Un espai com de diversió, bueno, i de desconnexió i de trobada, sobretot. Es crea un ambient molt bonic, sí, realment, i que val la pena viure'l.